L'edat dels metalls. La prehistòria és el període de la història de la humanitat que va des de l'aparició de l'home fins a la invenció de l'escriptura. Aquest primer període es troba dividit en el paleolític, neolític i edat dels metalls. L'edat dels metalls és la tercera i última etapa de la prehistòria i va tindre lloc entre 5.000 i 3.500 anys abans de Crist. Sobre l'any 5.000 abans de Crist van descobrir un nou material, el metall. Amb el metall construïren eines més resistents i útils que milloraren la seva qualitat de vida. Primer va aparèixer el coure, després el bronze i, per últim, el ferro, que era molt més dur i abundant en la natura. Primer el colpejaven per a donar-li forma, però sabeu què? Que descobriren que si el calentaven i el posaven en moldes, li donaven forma més ràpidament, i així és com es va crear la metal·lúrgia. Amb els metalls fabricaren noves puntes per a llances, milloraren les eines per treballar la terra, que revolucionaren l'agricultura i van fabricar joies i objectes decoratius. Inventaren l'arada, la vela i la roda, amb la que construïren carros per portar les collites i les mercaderies més fàcilment. Van viure a poblats més grans, situats en turons i envoltats per muralles. Les cases eren redones i més resistents, fetes amb pedra i fusta, i tenien diverses habitacions. Places, carrers i temples, i ubicaren a les afores dels poblats els horts i el bestiar. Amb el pas dels anys, el comerç i l'intercanvi de mercaderies van anar creixent. I com necessitaven apuntar i controlar aquestes operacions, va aparèixer un superinvent, l'escriptura, que va marcar l'inici de la següent etapa, la història.